Ei, hola! Això és la segona part de És possible passar-se Pokémon en valencià? Per si no heu vist la primera part, esta sèrie de vídeos consisteix en que jo jugaré a la traducció Cafè Qualitat, a la que ha anomenat Pokémon Taronja, i ell jugarà a una de les nostres versions, en concret el Pokémon Fulla Verda. Així que no res. Continuem per on ho deixarem l'últim dia, que sigué després de superar el gimnàs del tipus roca. Anem allà. Però veureu una altra diferència que n'hi ha entre el nostre joc i el seu. Entre el meu joc i el seu, perdó. I és que a la seva partida hi està jugant ja i jo estic veient unes cinemàtiques exclusives d'aquest joc que el conten un poc que has fet l'última partida. Està, no sé, curiós com ha afegit el joc, però a mi sempre m'ha donat molta ràbia, així que ho vaig retallar directament. Perquè, no sé, sóc una persona un poc nazi. Però bueno, està bé, si contamos què van fer. Jo ja sé el que van fer, així que vaig a passar-ho. I anem a seguir la partida. Vale, ja explicant-ho bé. Se fa un poc pesadet al final, no t'ho vaig a negar. Sí, veritat, les dues primeres vegades està bé, però després ja com a que es deixa... es fa un poc pesat. Sí, com que se troba a faltar una opció per desactivar o alguna cosa d'estes. Sí, veritat. De fet, parlant de l'opció, vaig a posar-me un marc distint al teu per a canviar una miqueta i que se'n diferencie, que siga ben coent. Molt bé. La veritat que són tots bastant coents, però vaig a quedar-me amb este. Val. Però vaig a veure jo quins n'hi ha. A veure, ajusts. A veure. Quin t'has quedat tu? He quedat el nou, que és així com groc i pelut. Pues el nou precisament també me pareix el més coent de tots. Per això t'ho dic, no sé, ha anat a la coent bueno. directament. Jo vaig agarrar el Mark II, que és així com molt clàssic. Sí, com molt retro, no? Val, Sí. Estàvem parlant ara fa una estona que ens vam passar per alt una baralla opcional que n'hi ha al rival, que anem a pillar les esportives per anar al corrent i farem un xicotet tall per a ensenyar-vos d'aquesta baralla. No sé, el rival és un personatge que té molta personalitat i està guai parlar d'ell. Sí. Estic aconseguint les espardenyes. Sí, jo també. Veure la carta que diu recorda, sempre t'estaré recolzant. Demostra el que vals. Mare. Que bonic. Home, la veritat és que poder córrer, és una diferència Sí, que total, caminant pareix que està... vaig a morir-se el personatge. De veritat, està... que li pesa la vida. Vale, ja hem arribat així a parlar amb el rival, que es diu com l'altra persona, per cert. Però la gent que no hagi vist tampoc el primer capítol. El rival, la veritat, que és un personatge que està interessant de traduir. Sí. Perquè és una persona en la que el creues molt. I segon, perquè és un personatge que té un por de personalitat, que és algo que no passa molt. Però té aquesta gràcia de que deixa xulet. Sí. I és com amic teu, però té aquest pique que teniu. Mentre venien cap així, per cert, Guillem s'ha trobat com a 3 Pikachu seguits i ha aprofitat per a... capturar-ne un, sí. Per si algú estava fent un llistat de com anaven de progrés. La veritat és que ha sigut curiós perquè Pikachu se suposa que és prou poquet i me n'han eixit 3 seguits. Sí, de fet, és un 5% i si tenissin 5 seguits, la probabilitat que visquen 5 seguits, de fet, és 0,05 per elevat al cub, no? Després calcularé això, quina probabilitat és. Si algú és matemàtic, que em corregisca, però ja per curiositat. Igual que... Crec que és això, sí. El que passa és que calcular-ho així de cap me costa. De cap és un poc complicat, de veritat. Però si no, algun matemàtic per així que ens passa els números. I si ho he fet mal, em deixa el ridícul, és el seu moment. I per cert, també, per si algú no ha vist el capítol anterior, t'haureu fixat que jo, a part de tindre Squirtle, que és l'inicial que vaig triar, també tinc a Bulbasaur. Això és perquè Qualitat ha modificat el seu xoc de manera que és possible trobar a qualsevol Pokémon salvatge, incloent els inicials. I bueno, Bulbasaur ix en el bosc verd. Exactament. A veure, crec que... No vaig a perdre, però està proper de perdre, que és super ridícul perdre en este punt. També si algú no ha vist el primer capítol, o al contrari, si algú ha vist el primer capítol, vull demanar perdó públicament perquè espero que avui s'investiga sentint millor,
però en l'altre capítol, per algun problema d'àudio vaig tindre en Windows, no em reconeixia el micro, i estic tot el rato sense saber-ho gravant amb el micro de l'ordinador i es sent horrorós, horrible. Ho he intentat solucionar en postproducció i no hi ha hagut manera. Va. Bueno, jo ja he derrotat al senyor este. Sí, jo també què mos diu. estic veient a veure què en compta. Una curiositat també, que és que el rival té una catchphrase, no sé com dir-ho en valencià. Una frase recurrent, sí. Sí, frase recurrent. I tant Guillem com jo li hem posat la mateixa, que és au cacau. Que en anglès diu smell you later. Sí, i en castellà és hasta luego cocodrilo, que crec que au cacau era... Això no ho sabia. Sí, era una opció bastant evident. Lo de smell you later és possible que ho Sí? diga Nelson en el Simpson? Perquè a mi me sona que en algun capítol diu algo com hasta que nos solamos, que segur que té que ser això. Pot ser, igual, crec que és algun tipus de frase feta que diuen els americans, no estic segur, Sí, igual així l'han pillat d'ahí. I vull dir, i Nelson i el rival són personatges que poden encaixar més o menys dins del mateix tipus, no? Sí, del mateix arquetip, veritat. Aixina bravuconets, tal. Sí, una miqueta sí, segurament sí, algun tipus de referència a algo així, o que és Sí. algo que diu este tipus de gent. Sí, algo típic americà d'esta gent. Vale, estem de nou en la ruta 3, que és on ens havíem quedat, i anem a passar un poquet per ací. Saps, ho he estat veient, perquè ara esteu encarregant-se del Pokémon Maragda, no? Que és el de l'altre de tercera generació. Sí, efectivament, el tercer de... Diguem que és com la... La versió el definitiva, un remake... poc. Sí, la versió definitiva del Rubí i del Safir, exactament. Ho he estat mirant, no recordo per què, un poc de gameplay d'un dels jocs Rubí i Safir, i la veritat és que m'agrada molt l'estil artístic, com fan els sprites i tot això, però les interfícies són lletges amb ganes. A mi la veritat és que me pareix que està molt ben dissenyat els dos personatges principals, Sí, tant són el molt xic com la xulos. xica. Són xulíssims. Sí. Però la resta de sprites en general me pareixen prou lletjos. Són un poc coents, de fet, els sprites dels Pokémon de Kanto. És este... Sí, els que no apareixen en els la que no Pokédex, apareixen en diguem, de Hoenn són Sí. prou lletjets. Són tan coents, de fet, que els van refer tots per a este joc. Sí, Crec que eren com molt... Crec que eren quasi recolors dels sprites de la segona generació. mare de Déu. Eren molt lletjos. I la tipografia que utilitzen és com... Igual és la cosa meua, però és com així molt allargada i molt lletja. A mi em pareix molt lletja, almenys. És molt lleig, sí. I aquest joc es nota que està molt més refinat en aquest aspecte, a nivell tècnic. Sí. Hoenn és una llàstima perquè, no sé, té ubicacions molt xules, no? Té la ciutat esta que està enmig d'un bosc, no? Que està com construïda en la copa xulíssima. dels arbres. Té Sí. una altra que n'hi ha que està com dins d'una espècie d'un cràter volcànic, que tens que arribar fent bussets. I és una llàstima perquè té totes aquestes ubicacions tan xules, però després l'estil gràfic, des del meu punt de vista, llevant als personatges principals, deixa un poc que desitjar. Ja, suposo que també es nota el pas de l'estil este més clàssic dels dos primers jocs, que eren pràcticament iguals. Això, però és veritat que queda un poc... Sí, que conceptualment és un joc molt xulo. Tens un desert i tens una zona on plou sempre, que a mi això recordo que de minut em flipava, una ruta o dos que n'hi ha que sempre plou. Els reflexos de l'auia, que és un efecte gràfic xulíssim que hi ha a aquest joc. Això està xulíssim, és de veres. Sí, això és xulíssim. Però després es queda un poc un coixo, veritat? No sé. Jo crec que se nota que... No ho sé, perquè no ho recordo exactament, però me pense que Rubí i Safir són dels primers jocs de Game Boy Advance. I això suposa que també pot tindre prou que veure. Dels primers de tota la... en quant a... De la consola. De la consola. O pot ser, Sí. Pot ser. A més, la Game Boy Advance té jocs xulíssims que a dia d'avui, o sigui, a nivell gràfic, que a dia d'avui encara es mantenen superbé. Sí, totalment. Com aquell, el que és el treball el pixel art, va fer techo ahí, i anem cap avall des d'aleshores. Jo la veritat és que opino el mateix. A lo millor, bueno, crec que tenim més o menys la mateixa edat, però igual és per això.
Sí, crec que sí, crec que tenim més o menys la mateixa edat. Factor nostàlgia. Pot ser. No sé què dir-te. El tema factor nostàlgia. Què opines dels jocs originals d'estos? Del roig i el blau original? Si te soc sincer, no els he jugat. No els has jugat mai? No, el meu primer sigue el Cristal. El Cristal. Sí, els originals, jo des de que arriba a Espanya era molt Sí. aficionat pues, als dibuixos i tal, que bueno, que són el que són també. Ja. Però això de xicotet me molava molt, i el tema de l'àlbum de cromos i tal, però jo no tenia Game Boy, i per Ja. tant no jugué al rojo i l'azul. Ja. Després Pues- per la comunió me regalaren la Game Boy Advance en el Cristal. Ja vas per... Ah. Ja vas per triar. Pues jo el recomano no jugar-los mai perquè són horrorosos des del meu punt de vista. I jo vaig jugar un muntó a ells perquè no n'hi ha manera, o sea, no n'hi ha per on agarrar-los. Com a que ja no des d'un punt de vista de programació i tal, que tenen pinta d'estar molt mal, o sea, tenen fama d'estar molt mal programats. Tenen Però- molts fallos, sí. Sí, tenen... és un desastre. De fet, la meva idea original no era traduir este joc, sinó traduir els jocs originals, el roig i el blau. O uno de dos. Mm. Però després vaig pensar, realment estic d'aquest joc, que és bàsicament el mateix però millor, per a què vaig a calfar-me el cap? Ja, a nivell de balanç està molt mal balancejat, a nivell d'opcions a l'hora de jugar està mal portat també, Mm. és molt lent. Per lo que diem de les sabates per a córrer, no tens sabates en aquest Sí. joc. No sé, té la seva gràcia en quant a sprites, i això està curiós, Mm. però jo no sé, no el Inclús suporto. en eixe... Bueno, igual no esperava. Que sincer que ha sonat això. Sí, ha sonat a odi. La veritat és que, tot i el que he dit antes de que a lo millor era un factor nostàlgia, jo sí que crec que en general els sprites, aquest estil de sprites així tan colorits i tan... Jo crec que han envellit molt bé, en realitat. Sí, a mi superbé, estos continuen lluint superbé, la majoria de sprites. Inclús des de... La veritat és que els de primera generació sí que eren un poc més lleig els sprites. Eren com... També estaven provant i crec que eren com a 5 persones en realitat a l'equip. O sigui que tampoc vull clavar-me massa amb ells. Però la diferència es nota. T'anava a comentar també una altra cosa. Ara que estem així, a una part on hi ha molts entrenadors, vale, per a la gent que no ho sàpia, que no estigui molt familiaritzada o que no s'hagi fixat mai en aquests jocs, cada tipus d'entrenador té un nom. És a dir, estos que estem lluitant ara són caça insectes i lluiten amb insectes. Hi ha altres que són pescadors, hi ha altres que són... no sé, com es diuen estos? Col·leccionistes, etc. I, a més d'això, cada tipus d'entrenador també una IA diferent. O sigui, com que alguns utilitzen... No ho sabia jo. Sí, alguns utilitzen atacs aleatoris, altres utilitzen atacs efectius contra el teu Pokémon, alguns utilitzen objectes, això són ja els més avançats. Però el que volia comentar no és això, sinó hi ha molts tipus d'entrenador que tenen també versió femenina i versió masculina. Per exemple, està un nedador i nedadora. N'hi ha un tipus que està per així prop, que són els xiquets joves, que són, en castellà, el campista o una cosa així, que és el xic, Ah, sí. i la dominguera, Sí, que és la xica. sí. Què vas fer en això? Vas canviar-lo de dominguera? Vas deixar igual? Perquè Home. dominguera és un poc despectiu, no?, en realitat. Sí, la veritat és que... Home, no sé jo hasta quin punt és despectiu. Jo sí que ho he escoltat... Ja, a veure, això és molt relatiu, perquè dominguero, si vas a l'arrel, no deixa Ve de de ser... domingo. Clar, no deixa de ser una persona que ix al camp o on siga en diumenge. I això l'utilitzar com a despectiu perquè és com dir una persona que no té... que no és de camp o que no està acostumada a això, no sap Ja. el que fa, perquè només ix en diumenge. Ja. No, a Però- veure, sí. Però en realitat, si una persona... Jo, la no- veritat, Sí. conec gent que s'ha aficionat, per exemple, al senderisme i tal, i coses d'aquest estil, que sí que utilitza el tema, la paraula de dominguero com a despectiu, no? Però perquè és un poc com mig elitisme de que el que nosaltres fem és millor, saps? Però Sí. jo no sabia... No sé fins a quin punt està considerat com a despectiu així en general. Jo és que m'he informat abans d'este capítol
per a poder parlar en propietat. I segons la RAE, dominguero és despectiu, només està acceptat Vale. com això. Però el que vull Vale, dir vale. jo és que, a veure, jo entenc que des de l'arrel, vale, un xicotet incís, però la gent que no ho sàpia, si fixeu en esta rajoleta de sí, de l'herba, té una ratlleta més fosca. I això és una marca que van fer aquesta generació per a marcar valles ocultes. Sempre n'hi ha un objecte ocult i sempre és una valla. Una valla manda en este cas. Val. El tema de, sí, dominguero. És cert que en realitat si vas a l'arrel és una persona que ix al camp el diumenge i si ix el diumenge no és perquè no vulgui eixir el reste dels dies, sinó perquè està aplastada sota el iugo del capitalisme i no pot eixir de dilluns a divendres perquè té que treballar i té que fer altres coses. Entonces, en el seu temps lliure ha d'eixir i per això em pareix lleig lo de que dominguero sigui una cosa despectiva. Ja, en realitat sí. Però, dit això, que els xics en el joc siguin campistes o exploradors o no sé quina merda xina i les xiques foren domingueres, em sonava un poc lleig. I quina solució has optat tu? No me'n recordo. No me'n recorde. Crec que vaig canviar a campista a les xiques i als xics no sé com els vaig posar. Però sé que ho vaig canviar. Era per si tu t'havies fixat en això també. Bueno, ara t'explicaré Sí, no el me que digues. feia jo, perquè la veritat és que jo tampoc sabia molt bé com traduir-los. Sí. La veritat és que aquesta diferenciació entre el xic i la xica en anglès també existeix, no? Perquè el xic és Sí. camper, que és bàsicament el mateix que en castellà, i la xica és picnicker, Ah, que- cert, sí. que pot ser no siga tan despectiu com dominguero, però jo crec que és una paraula que ve a significar més o menys el mateix. Sí. Sí, com I que... a mi tampoc m'acabava de convèncer aquesta diferenciació entre els gèneres i tal, i com... No ho sé, la veritat és que al final tirarem de valencianor per traduir a aquests entrenadors i els hem ficat pascuers i pascueres. Oh, ja això està. m'agrada molt, que xulo. I de fet n'hi ha alguns que tenen, en els seus diàlegs tenen coses tipus pues, de menjar-se la mona i La coses mona, així. sí. Que guai, no se m'havia ocorregut d'això. Bueno, és una xorrada en realitat. Però No, bueno. sí, però això li dona molta personalitat en realitat al personatge. Bueno, pues ja hem arribat al centre Pokémon de davant de l'MT Moon i abans de continuar en el nostre viatge anem a parlar en l'home este que té ben un Magikarp. Bon dia, mestre! Bon dia, Bonica. Este personatge és interessant perquè és un dels pocs personatges no jugadors que fa distinció de gènere segons el personatge que el tries. Així que si eres un xaval el diu màquina, mestre, i si eres una xavala el diu bonica. Inclús en anglès i en castellà passa això, com que la xavala té Sí. subtext un poc més de com home major intentant parlar amb xavales. Tu Jo no me'l vaig a comprar. compraves el Magikarp o no el compraves? Jo habitualment el compre, però com ara mateix vaig un poquet xuster de diners i a més ja tinc uno d'aigua, jo crec que vaig a passar. Ja. Jo aquesta vegada sí que vaig a comprar-lo. En realitat, el joc te'l presenta com un mal negoci. Però jo crec que en realitat no està gens malament. No, la veritat és que no. La canya tardes prou en aconseguir-la i Gyarados és un bon Pokémon. Sí, i si l'agafes des d'ara i et poses a entrenar-lo així... Home, és un rotllo perquè no fa res, el propi Magikarp. Però si el poses a fer canvis així en el tema del Moon que és llarg, quan arribes a la segona medalla pràcticament, ja tens un Pokémon bo, nivell 20, que el dona molta avantatge. La veritat és que sí. Podem entrar ja a la cova, el Mont Juna en la teva versió, Mont Moon a la meva perquè no ho he canviat. Bueno. Ja comencen a eixir Pokémons. Esta cova és infame perquè les coves tenen un rati d'aparició, crec que es diu, Sí, molt més alt que a ningun altre lloc i a més no deixen d'eixir-te els ratpenats estos. No m'he fixat com es diu. sí, és Ratpenats i les pedres. Sí, Vampenat. Acaba de trobar un MT que me pareix que és prou interessant perquè és un atac que la traducció no és evident i hem fet una traducció molt diferent.
Jo veig que tu li has dit Llavorada, que me pareix un nom prou xulo. Sí, vaig veure, jo també l'he pillat, vaig veure com l'heu dit a vosaltres. Sí, esta com era en anglès, no me'n recordo. És recurrent en castellà, que no entenc per què. Pues perquè el fas de 2 a 5 vegades, però bueno, que n'hi ha Pot com ser. 50 ataques d'aquest tipus, Ah, ja. no sé què fa este Ah, diferent. sí, però bueno. metralladors, sí, hem tingut més o menys el Mm. concepte de que és un atac que llança llavors. I metrallador m'agrada també, agarra engloba aquest concepte de que queda així com molt de seguit. Sí, Sí, de n'hi ha- fet, en realitat en castellà li han canviat el nom en, no sé si en la 6ª generació o una cosa així, ja no se diu recurrente, i ara se diu, com era? Semilladora, que també és una és mescla cert. en metralladora, entonces nosaltres hem tirat per ahí. Sí, per metrallador, clar, és cert. Sí, això crec que ho vam comentar l'altre dia, però els jocs tenien molts errors de traducció i a lo llarg dels anys han anat corregint alguns a poc, sense pressa. Sí, sí, han hagut alguns que encara estan ahí, com el de l'àtico que comentàvem també. Sí, l'àtigo que crec que encara està a dia d'avui. És que Sí. és molt roïn l'àtigo, perquè l'àtigo sona una cosa molt ofensiva, no? Sí, i realment és un atac que l'únic que fa el Pokémon és moure la cua i li baixa la Sí. defensa a l'altre. Ja Clar, està. a més que tots els atacs tenen descripció en aquests jocs. O sigui que la mateixa persona que s'encarrega... Bueno, en realitat, igual és que no és la mateixa persona la que s'encarrega de traduir les descripcions i De traduir fet- els noms. De fet, no. De fet, els noms, és a dir, tots els noms que estan en mayúscula Sí. els fa un equip totalment diferent, que me pareix que està més a prop diguem, de lo que és la gent de negocis, saps? Està Ah, sí? més prop de... Sí, Sí. sí. No sabia jo això. Mm. No, sí, però això en realitat explica moltíssimes d'aquestes històries. Sí, perquè la veritat és que els jocs, per exemple, estos de la 3ª generació, el que són els diàlegs i tal, estan molt ben traduïts al castellà. Sí, estan ben fets. Però n'hi ha alguns atacs i alguns objectes que dius, però mare de Déu, que han fet així? Sí, que pareix que una desconnexió total. Mm. Sí. Va. Esta part de la cova esta també interessa la història perquè és la primera vegada que el creues amb el Roïn, si no m'equivoque, del joc. Sí, en el Team Rocket. I que tinc curiositat per veure com els heu traduït vosaltres. La veritat és que és un nom prou... Prou lliure? Sí, prou lliure, efectivament. S'ho hem inventat prou. M'imagino que deu ser algo amb R, perdó, Efectivament. per la camiseta que porten una R. Sí. Però també són gent molt interessant de traduir, penso jo, perquè, bueno, com diem l'altre dia, en realitat la majoria d'NPCs no diuen gran cosa. Vull dir, tenen frases així més o menys genèriques, però no són gent especialment interessant. Però No. els roïns, com que són un poc més agressius i el dona un poc més de marge per insultar al teu personatge Mm. o per a ser un poc més ofensiu. Nosaltres sempre hem intentat... Se suposa que és un joc pa xiquets i tal, Sí, per tot el món. i... Sí, i vull dir... Encara que en algunes coses hem fet una traducció molt lliure, concretament en el tema d'insults i de coses d'ixes, no? De coses que podrien elevar, diguem, la classificació PEGI, hem intentat mantindre-ho. No sé per què, com que això forma part de l'essència d'una Sí. sèrie com aquestes. Me dona Sí, la a mi sensació. tampoc m'agrada quan això, a voltes parlem o jo parlo molt de hack ROMs, que és una cosa que m'agrada. Que a voltes la gent es posa molt edgy, no sé com dir això en valencià, Mm, però així Sí. molt guai, saps? sí, I es posen com molta en un llenguatge molt lleig i molt de llefi de puta, vaig a matar-te, que sí, no encaixa molt bé en realitat en l'essència dels jocs d'estos. la veritat és que no. Però jo crec que una cosa... Jo he intentat amb insults, però un poc d'anar per casa. Microbi, Ah, bueno, per coses com exemple, això, sí. clar, Tanguango, no sé. Eh. Pues que el dona impressió de gravetat, però que tampoc siga una cosa que vaig a fer-te sentir mal, no? Sí, res que siga molt malsonant. Clar, perquè si no... queda un poc lleig. Mm. Va. Ara, a veure com... No tardarem en trobar-nos a un destino que
podem veure com els hem manejat. A part d'això, una altra gràcia que té aquesta part del joc és que no sé com els direu en el vostre joc, Clefairy en l'internacional, que és un dels... en quasi totes les zones del joc, no en quasi totes, però en moltes zones del joc hi ha com un encontre rar, que són Pokémons que tenen menys d'un 5% o un 5% de ràtio d'aparició. El primer del joc és Pikachu i el segon és Clefairy, que vaig intentar trobar-ne uno i clavar-lo a l'equip. Bueno, crec que de fet, fora de la cova, en la ruta 3, me pense, també hi ha un altre encontre així raret, que és Jigglypuff. Jigglypuff, sí. Ja, l'haurà pogut agafar i afectar. M'agrada molt Jigglypuff, tio. Vale. Per cert, vull comentar també este nom que heu posat, Tilo Tesla, és espectacular. Gràcies. És veritat, eixe passadís on només ixen pares, 100%. És de veres, és de veres. Sí. Això està guai, que ho hagin... Sí, que en ho funció de... hagin Sí. compartimentalitzat, crec. Sobretot, no sé, li veig sentit, no? Perquè ixen per les plantes de baix, que té sentit, que no sé, m'imagino jo que n'hi haurà més humitat o el que siga. Però té sentit que ixen Pokémons que són setes. Sí. Sentit, per cert, una altra traducció en la que m'acaba de fixar que hem traduït, que hem coincidit, els 7 ciències com a classe d'entrenador. Ah, sí. Això em va costar un muntó també de pensar-la. La veritat és que ixa és una traducció que me pareix que en el castellà ho feren un poc regular, la veritat. Sí, no recordo quina era, però jo també vaig pensar que no estava massa ben feta. Com el deien? Supernecio, se deia. Supernecio. Sí. Claro, que vull dir, suposa que intentaren no ficar-li... Bueno, o igual és que... Sí. Bueno, el nom este ve de la primera generació, que tampoc és que feren les coses un poc corregent, però també podria ser que no volgueren ficar-li res, diguem, no sé, perquè Empollón o Quatre Ojos o coses d'aixes igual el sonava massa fort, no? Com massa... massa lleig. Massa ofensiu, pot ser, sí. Sí. Que bueno, que necio també és un insult, però bueno, no sona igual, no ho sé. Clar, sona més d'anar per casa, penso jo. Com que no el dona aquesta sensació de... Sí, com és una paraula que ja... Exacte, com és una paraula que no se gasta, que és com un insult del castellà antic. Sí, quasi, pràcticament. Pues la gent jo crec que no se sentiria molt ofesa. Sí, i en canvi no de... Claro. Sí, agrupa aquest sentiment de ser un cerebrito, no? Un poc. Sí, exacte. Cerebrito també hauria sigut una bona alternativa, sí. Sí, jo que vaig estar pensant de cerebrito, però no sé com es traduiria això al català, en realitat. Cervellet. Ja, però queda un poc raro. Conclús docte, però jo crec que docte queda més ofensiu. Docte és bona, també. Sí, però Set Ciències és la que més xula em pareix, i se'm fa curiós que vagin coincidit ahir també. Jo la veritat és que és una paraula que només he escoltat en els dibuixos de Canal 9. Set Ciències? És que els dibuixos, en realitat, feien la seva part de normalització lingüística, Moltíssim, moltíssim. És una llàstima que s'hagi perdut un poc, pareix. I mira que a dia d'avui hi ha dibuixos bons, Sí, la veritat és que sí. No sé si eres molt de veure dibuixos d'animació. Els gestos de Steven Universe i, no sé, alguns d'estos de Cartoon Network nous n'hi ha que estan molt bé. Sí, n'hi ha alguns que estan molt xulos i no sé com estan perdent. Vale. Bueno, estem als de Silla, que ens acaba de veure el primer roïn de tots. L'equip Rabosa en el seu joc. I el Team Rocket en el d'ell. Sí, els gàngsters més temuts de la regió. Anem a veure què mos conta. Per cert, això tampoc... Dis-me. Com es deia això? Sí, la regió esta d'aquest joc que es diu Kanto. Sí. En el primer joc no té nom, de fet. Ah, no té nom? En els jocs originals no és que no tinga nom, perquè de fet... Però no ho diuen mai. No el diuen mai perquè anava a ser com un joc, diguem, únic, que no anava a haver ni seqüeles ni res. I clar, si fas només un joc, en realitat no tens necessitat de posar-li nom al lloc on estàs, no? Però després, al fer la segona part, que a més incluïa el postgame on tornaves a esta regió, que és Kanto, va sortir la necessitat de posar noms a les regions.
Però de fet, crec que no porta nom perquè, si no m'equivoco, Kanto és també el lloc on està basat, o sigui, la vall d'on està basat el joc, Sí. i Sí, per lo que vist... és on està Tòquio, de fet. Sí, d'on Ciutat està Tòquio? d'Azafrán O sea, És Tòquio. és la regió on està Tòquio. Ah, no ho sabia. Sí, Però- ciutat Safrà me pense que se suposa que és Tòquio. Sí, Totes podria les ciutats ser. estan basades en... Sí, podria ser, podria ser. És que sé que n'hi ha... Sé que es fan com a... Xicotetes visites turístiques Mhm. temàtiques d'aquest joc on li pegues la volta a la regió. Anda. I és prou uno a Curiós. uno. De fet, el Mont Moon, on estem ara, és com una de les grans atraccions, que és una gran muntanya així molt turística i molt d'anar a passejar i viatjar. Que just segueix un tio en Això no ho Twitter sabia. sí, segueix un tio en Twitter que fa poc va fer un viatge per allí i vas a això, tots els jocs de que si la central elèctrica està abandonada, que si la muntanya, no sé, en realitat no me vaig veure aquestes dues fotos perquè no les més boniques, o són les úniques que me'n recorde. Però estava curiós. És com si, no sé, imagina que algú fa un joc que està basat en la vall de Gallinera i vas veient totes les parts, així no importen. Deuria fer molta il·lusió, m'imagino a mi, per la gent que visquera Sí, per la allí. veritat és que sí. La veritat és que sí. M'estic enganxant un muntó en esta baralla perquè Bulbasaur no para de fallar. Altra volta ha fallat, tio, però... Estàs contra el de l'equip Rabosa? Sí, encara estic en este. Tinc Espera un poquet. Sí, no patigue. Tinc l'RNG en contra meua. I estic quasi fent el ridícul. Sí, pues, el que et deia, no sé... Això, i no es nombra el nom de la regió en tot el joc. Ara, una vegada s'hi fet el remake i ja tinguent un nom oficial. M'imagino Ja. que estava molt fàcil. Així i tot, tampoc el mencionen massa. En els jocs més moderns sí que li tenen molta més importància a la regió on estàs i la mencionen contínuament. I també me fa l'efecte de que conforme han anat passant els jocs, Sí. han anat modificant més la regió respecte a l'original. Sí, No? Perquè n'hi ha molts, per exemple, la quinta generació, que Sí. està ambientada en Nova York o només en la illa de Manhattan o alguna cosa així, sí, crec que sí. i evidentment tota aquesta zona està urbanitzada. Vull dir que Clar. no té territori natural, com en els Clar. jocs. Mm. I en canvi en esto sí que pareix que s'han basat molt, que inclús cada ciutat és una ciutat i tot això. Sí, és molt més uno a uno, diguem. El meu sí. Dino C va acabar d'evolucionar a Dino Vinya. Per lo que bonico que és. Sí, de fet, a més, el tema de... Ui, anava a comentar alguna de les regions, si me n'he anat. Sí, el tema de les regions també és que per aquest joc en principi això anava a ser un joc únic i per lo vist la idea que tenien era que fora, és a dir, en quant a dins de l'univers del joc, que fora una realitat alternativa dins del món real, és a dir, el món en el que habitem nosaltres, en què pues, existeixen els Pokémon i fan la seva vida, no? I per això, este és l'únic joc on es mencionen un muntó de localitzacions reals. Sí. Que això no es fa mai més, ja comencen a parlar de localitzacions del propi univers, però queda raríssim, perquè en aquest joc es mencionen Amèrica, Amèrica del Nord, El personatge este, el líder de gimnàs, sí. Surge, se suposa que és soldat dels Estats Units. I Sí, la veritat és que queda un poc raro en el context de la sèrie. Sí, i a més com que fa una petita referència com a una guerra que pareix que sigui la de Vietnam igual. Això ja me pareix molt heavy per un joc de xiquets, però... No, a veure, no diu exactament he estat en Vietnam, saps? No, Però- ja, però... Però com que per l'època i això fa pensar que pot ser la guerra de Vietnam. Quadraria que seria això. I sí, en realitat, què més? Es parla de Sud-amèrica també, de sí, Paraguai, en Mew. crec. No me'n recordo No ho exactament. sé. Jo recorde que parlaven també d'un poble rus. N'hi ha un... poble rus. Sí, és en un punt molt concret del joc. N'hi ha un científic en la l'edifici IA, este. No, en la empresa esta, en Silph S.A. Sí, que diu algo de que el president l'anava a enviar a un poble que se diu un nom raríssim en rus, que és Sí. un poble perdut en l'estepa siberiana i que per això s'ha unit a l'equip Rabosa. Per a... no sabia això.
Sí. Sí, com que això, que mencionen molt a localitzacions reals i em trobo un poc d'univers, la veritat. Sempre m'ha donat una És miqueta estrany, sí. La veritat, de mal rotllo. la veritat és que me sorprèn una miqueta home, suposa que només era la tercera generació, no existien 8 com ara mateix, Clar. però me sorprèn un poc que no diguem que ho recontextualitzaren quan feren els remakes estos. Sí, és Saps? cert, perquè a estos remakes, això, una vegada a partir de la segona generació, que ja n'hi ha més regions, ja comencen a relacionar-ho tot entre elles. És a dir, este personatge ve d'ací, o este va néixer allà, o som de no sé on, o va passar això en esta altra regió, no sé, parlen d'això. Però en esta primera això encara no ho feien. I quan van fer els remakes d'estos, segueixen parlant d'Amèrica del Nord, segueixen parlant de Sud-amèrica, segueixen parlant del poble rus este, suposo, no m'havia fixat. Igual que em fixaria quan ho traduïra, però no me'n recordo. I sí, la veritat és que és un... Jo també pensava, quan vaig jugar de fer de menú, que això ho canviarien. Perquè ja inclús de menú em xirriava un poc, no? Com a que... Abans de que tragueren les altres generacions. Sí, clar, quan van treure este remake. Ah, vale. Este remake a mi ja em xirriava un poc. Xirriava? M'esmussava? No sé. Sí, m'exposava, jo crec que sí. Sí, se'm feia un poc estrany este tipus de mencions perquè quedaven un poc fora de context, inclús fora d'univers. Sí, no, la veritat és que... Jo estigui a punt, de fet, de ficar-li a Surge, concretament, Sí? ficar que en lloc de ser d'Amèrica era d'Unova, que és la regió esta que està basada en... Sí, en Amèrica. Sí, que està basada... Bueno, en Manhattan només, no? Però bueno, Sí. Que de fet en aquesta regió hi ha moltes coses, molts Pokémons que són, jo que sé, hi ha una àguila d'estes calves i coses d'estes. Sí, total. Li han ficat moltes coses... Americana. Sí. Que això conforme me crida l'atenció perquè conforme han anat passant els anys i conforme han anat passant les regions, cada vegada han estereotipat més les regions. Sí? Perquè en esta es començaren un poquet aixina tímidament, però després en la que és en França tens un gimnàs Pokémon que directament és la Torre Eiffel. És la Torre Eiffel, sí, total. Pokémon Sí. que tenen accents també, que tenen 2 accents, que és algo molt, molt característic del francès i coses d'aquest estil. I ara en aquestes últimes britàniques, vamos, és que tens un Weezing que du un sombrero de copa i que du ahí un bigot com si el fora bigot un este lord. ¿cómo es digo este? Del amo de la fàbrica. Efectivament. Sí, és... no tenen ja vergonya de res, tu, quina gent. Estan a un pas de fer com en el Pokémon Iberia i fer un Lotad Paella. El Pokémon Iberia em sona a mi, no era... No va haver algun lío amb aquest tio? El que va No fer recordo, això? la veritat. No sé, no vull clavar-me molt en el tema perquè em sona que va haver algun... O sigui, jo no he jugat mai, solo sé que existeix. Però no vull clavar-me molt en el tema perquè sé que va haver alguna cosa ahí. A mi no me sona, la veritat, que n'hi haguera ningú lío. Igual Home, els me jocs... Sí. El joc està curiós i tot això, no?, per el tema de que està en Espanya i tal, però és de veres que a vegades tira un poquet d'estereotipos un poquet així casposets i tal, i a vegades dona un poquet de cringe, però bueno. Massa folclòric, no? Sí, bueno... Folclòric roig, no sé, vull dir-te. Folclòric de... Massa torrente, diria jo. Ja, sé per on vols anar. És que és fàcil caure en això, en realitat. Ja, però bueno, així és que ho han fet, vull dir-te, així no és que hagin caigut, així és que s'han tirat a la piscina, saps, de cap. Ja. Que consumisc algun que altre joc fan, però soc molt, com es diu això? Soc molt cuidadós, perquè moltes voltes trobes coses d'aquest tipus. T'anava a dir alguna cosa. El tema de... Ara que has mencionat els temes dels jocs de la quinta generació, que són un joc raríssim, per cert, quasi pareix un hack ROM. Sí, de veres. Que per la gent que no els hagi jugat, a part de que l'estil, en quant a estil gràfic, d'interfícies també, inclús de música, és molt diferent a la resta de jocs. També les decisions de direcció, per exemple, van voler fer com un reboot de la saga i només pots aconseguir en el joc els Pokémon diguem, autòctons d'aquest joc. És una cosa estranya en la franquícia, perquè vull dir-te, ja tens... De fet crec que no ha passat mai més. No passa mai més perquè vull dir-te,
és un joc on no pots aconseguir a Pikachu, que és la mascota de la franquícia, perquè faries alguna cosa així, no? I a més es van menjar un muntó de merda per aquest tipus d'edicions. A més que jo hasta cert punt ho entenc, perquè vull dir que tens ja 600 criatures fetes. Amb tota la feina de fer sprites cada generació... Que es tenen que fer igualment. Clar, que es tenen que fer igualment. Fer els rebalancejos, perquè estan programats dins del joc. O sigui, tu els pots jugar com a ells, però legalment no els pots aconseguir. I limitava el pool a 150 d'això, i al seu dia recordo que es va menjar moltíssima merda, i ara... Ai, per fi! Que gana... Solfada! Solfada! Fada de Fairy. Sol... Sol no sé d'on ve. De la nota sol. Perquè com canta... Ah, ja ho entenc. Vale. Llavors, si aconseguís quedar-me'l, i si no, estaré super trist perquè m'he passat mitja vesprada intentant aconseguir-lo. Bueno, a veure... Jo ja veurem quan visca Charmander que em vas dir que així així, no? Sí, Charmander i jo sí, en la mateixa probabilitat que Clefairy, de fet. O sigui que és complicat aquest ista, però ixirix. No, ho dic perquè me queden, me pareix que 2 Pokéballs, una cosa així. O sigui que... Ja, jo n'he comprat un parell abans de vindre, per si de cas. I com que estic enamorat, quina cosa. Vale. No sé què, he perdut el fil i tot d'emocionar que estic de veure aquest tio. A veure... Poció... Que bo. Sí, no ho han tornat a fer mai més i... Ah, no, perdó, no estava dient això. Estava dient que ara mateix està com a molt... Té molt bona fama, aquest joc. Aquesta generació en general. Sí. Jo te vaig a dir una cosa. Jo crec que té molt bona fama, no gràcies a d'això, sinó a pesar d'això. Ja. No, sí. A veure... Pense. Ja. Viene una pedra lunar este tío. Perquè és un 5% de que passe també. Sí, jo és que crec que és també part del factor nostàlgia. Perquè cada X anys el millor joc de la franquícia va sent sempre el que va eixir fa 10 anys, no? I ara mateix aquests jocs van eixir en 2010 i la gent que va jugar a això quan era menuda ara té 18 anys. I té molta força dins el que és el fenomen fan a internet. O és que manejen un poc el fandom, diguem. I també entenc que per això tinga més reconeixement. No, si no t'equivoques, a mi me pareix que són jocs que estan molt bé, la veritat. Sí, són boníssims, s'ha de dir que són jocs molt bons. Estan molt, diguem, la planificació que tenen està molt bé i me dona la sensació de que encara que el mapa com a tal és molt lineal, després cada ruta té una muntona de llocs per explorar. Jo me'n recordo d'això. Sí, explora un muntó. I a més té una cosa també molt estranya, que la meitat del mapa és postgame, purament. Sí, és de veres. I sí, però és cert, a part que fa ús d'uns efectes visuals molt guais per a l'època, en quant a lo que era les limitacions que tenia la Nintendo DS en aquell moment, fa com uns efectes així a 3D sobre sprites de molt xulos. Els sprites, a més, ballen, tenen moltíssima personalitat. Això està molt guai. Sí, això és xulíssim. I, o sigui, té bona fama justificada, el que dius tu. Però, així ni tot, jo crec que part de la nostàlgia juga una part important ahí. Home, també s'ha de dir, per a la gent que estiga versada en emuladors, l'avantatge que tenen els emuladors és que pots modificar una miqueta com jugar al joc. Per exemple, els randomitzadors, si la gent els coneix, és una ferramenta que permet randomitzar el joc i que cada partida que jugues sigui diferent perquè deixen Pokémon diferents o la gent utilitza Pokémon diferents. No sé si estàs familiaritzat amb això, m'imagino que sí. Bueno, per damunt. I jo la veritat és que els utilitzo molt. De fet, per a testar el meu joc quasi sempre utilitzava randomitzadors per veure'm en situacions diferents a les que em podia trobar normalment, no? La veritat és que te permetís jugar al joc moltes vegades i que siga diferent sempre. Diferent cada vegada, clar. Sí. I clar, en això soluciones gran part del... O sigui,
part del problema d'aquests jocs, que és el pool tan limitat que el trobes. O si no, simplement pots editar-lo de zero, com he fet jo en este que tens tu, en el que estàs jugant tu i que pugues trobar-te a tot el món i ja està. M'has avançat ara una miqueta, perquè jo estic un poc per darrere de tu. Vaig Sí, intentar... no te preocupes que vaig a estar pegant moltes per això a veure si m'eix el Charmander. Charmander. I mentre t'espere. Sí, anem a veure el... Mira, Clefairy. Oh. Anem a veure l'arribada dels fòssils. Els fòssils em pareix un concepte xulíssim, la veritat. Sí, la veritat és que sí. I que ja des de la primera... Això t'anava a dir, que estem ja molt acostumats a que estiguen ahí perquè han estat sempre, però realment és un concepte molt guai, no? I vull dir... Li dona molt de món al joc. O sigui, molt d'història. O sigui, és que els millors videojocs de Jurassic Park que existeixen són Pokémon. Totalment. No, i ese concepte de fa milers d'anys corrien per la Terra estos bichos ja no existeixen, estan extints, no sé. Jo crec que li dona molta personalitat i em pareix un concepte molt bo per a que el joc correguera a la primera generació. Sí, la veritat és que sí. Era una cosa molt novedosa, era un equip diminut, crec que eren 5 persones fent el joc, una cosa així. Me crida molt l'atenció també que en lloc de triar ficar Pokémons fòssils que foren dinosaures, no? Que era com la idea més evident. Sí, més evident. Optaren per jo què sé, per invertebrats marins d'estos del fons marí. Mesozoic. Sí. Sí, total, això és xulíssim. És que... És molt cridaner, la veritat. A més dels millors dissenys d'aquest joc, perquè els dissenys dels Pokémons, evidentment, han anat evolucionant segons ha passat el temps. I la primera generació eren com més aproximats, diguem, als animals reals. Podríem dir això? Sí. I, hòstia, no tinc poció, no tinc res. Bueno, vaig a lo loco. Vull dir-te, els pardals són pardals, les rates són rates, i n'hi ha algun que deixen un poc més original. Però, en general... Sí, normalment se limiten a ser un animal en un element, i ja està. Sí. Un cavall de foc. Clar, i inclús els traços que tenen són també coses prou realistes, penso jo. Com estan dibuixats i com estan dissenyats. Més avant encara utilitzen també aquest estil, però viren un poc més algo més cartoon, penso jo. Sí, a poc. I més recarregat, també. Sí, un poc més... Home, però això també són limitacions de software, penso jo, perquè la primera generació tenies 4 colors. Tenia blanc, negre, color fosc i color clar. Entonces, no puc posar-li molt detall tampoc perquè no t'entra en l'esprite. Això també és de veres. O sigui, que jo crec que això, més que decisió artística, que també és tema de limitacions de software. Però estic concentradíssim per a no morir, perquè estic a puntíssim de morir-me. Però sí, és veritat que siga el motiu que siga, antes eren més simples i ara són un poc més carregats, que no té per què ser ruïns, sempre. No, la veritat és que a mi m'agraden els nous i els antics. Sí, a mi també. Pues anem a veure què mos diu l'home este. Alto. Que Alto, per cert, està acceptat en valencià. Ah, sí? Sí, com a expressió de stop. Jo tampoc ho sabia, ho vaig tenir que comprovar. Bueno, havíem fet un tall per a que jo poguera tornar a curar-me i de camí a curar-me m'han matat, o sigui que ha sigut lamentable. Però vaja, per almenys estic així ja recuperat per a poder seguir i acabar en esta part. Estem dient que això, el concepte de fòssils és molt xulo, tant com a que existisquen i que te'ls introduïsquen al museu i tot això, com al poder després el aconseguir al principi del joc i el poder ressuscitar al final. Sí. I tens un Pokémon que suposa que no té ningú més o que és molt estrany perquè l'has de trobar el fòssil per ahir fent excavacions. No sé, és un concepte que pareix molt, molt xulo. Sí. I al final és que tots els conceptes estos, diguem, que són tan originals, no? Diguem, de Pokémons que tenen un rol determinat, no? Com els fòssils i coses d'aixes, me dona la sensació de que tots pràcticament els introduïren en la primera generació, i després és com que una gran part de la Pokédex ha consistit en plenar ixos buits, no?
per exemple, el pardal del principi, el Sí. Pokémon de tipus normal equivalent a Rattata, els fòssils... Sí, que n'hi ha com uns arquetips sí. definits, molt definits. Sí. Sí, això és cert, però també perquè funciona molt bé. O sea, Sí. des d'un punt de vista de disseny de joc, a mi em pareix que funciona, No, està clar. que funciona molt bé. Però que tots aquests arquetips al final els introduïren en la primera generació. Sí, és cert que s'han basat molt ahí i se n'ixen molt poc d'això. També que m'imagino que és, què ho diria jo, és bastant intuïtiu per al jugador. Inclús des d'un punt de vista de, vale, jo començo l'aventura i em troben coses normals i corrents com un pardal, un ratolí, un furó, Un cuc. coses que pots trobar-te si deixes del teu poble una miqueta. I Clar. ja quan vas avançant, pues, el trobes coses més heavies, que si un drac, que si alguna cosa que escopisca foc. No sé, jo crec que funciona molt bé en quant a univers, com per al jugador nou o gent que estiga començant a jugar. Són molt accessibles Sí. els jocs, en realitat. Sí, no, és de veres que és una progressió molt lògica. Sí, i a part, una de les coses genials d'esta franquícia, em pareix a mi, és que pots modificar-te molt bé la dificultat. És a dir... En funció dels Pokémon que tries, per Clar, exemple. en funció dels Pokémon que tries o en funció de... Ja ni tan sols fa falta fer ningú tipus de arreglo estrany per a dir-ne si té un desafiament més gran o una cosa més complicada. Simplement diguen, vale, no vaig a fer, per exemple, canviant el tipus de combat de canviar de Pokémon a no canviar-ne. Sí. No utilitzar objectes en batalla, per exemple, que és el que fan els NPCs. Això, triar Pokémons més roïns a propòsit perquè sigui més difícil, el dona una experiència molt distinta. Totalment. Vale, anem a fer això de tirar un fòssil. En realitat, el joc el presenta com a que tu eres el bo, que recuperes els fòssils, però el fòssil Però li estàs portant... Els ha trobat ell i els estàs portant. Li estàs portant un fòssil per la cara, vale? Que és d'una organització criminal, etc. Però és una cosa un poc de bully, en realitat. Vale, quin fòssil vas a triar? De fet, l'home este no és ni siquiera és de l'equip Rocket. No, jo crec que sí. O et deixa caure que sí? Jo pense que no, perquè... Te vaig a dir perquè que en realitat és com una cosa molt subtil, però després quan vas a la zona safari, Sí. que n'hi ha com un zoo, Sí. n'hi ha un lloc on està el fòssil que no has triat. Entonces, la meva És forma cert. d'entendre-ho és que És l'home cert. este reviu el fòssil i després el dona al zoo. El dona al safari. Té raó, Ah. té raó. Sí, això és un detall que jo vaig aprendre fa poc també, que el fòssil que no tries se'n va al safari, doncs tens tota la raó del món. O sigui que això és pitjor encara, li estàs portant la seva feina a un arqueòleg de puta mare. Sí, que damunt és generós i tot, saps? Que en lloc de quedar-se el Pokémon per ell, com fas tu, el Sí, dona a el un dona safari. a la beneficència, sí. Efectivament, Que lleig, perquè que la lleig. gent el puga veure. Que pena, m'has donat més gran, tio. Vale, quin vas a triar tu? Això t'anava a preguntar. A mi m'agrada més a veure com l'has dit tu, Dom, crec que l'has dit igual que jo. A mi sempre Sí. m'ha agradat més. Vale, doncs m'agarré jo l'altre. Bueno, va. I ara pareix que te vaig a portar jo també el teu fòssil Dom. Has portat a 2 persones, qualitat. Estaràs content. Totalment. De totes maneres, això, al joc que tens tu pots capturar-los també salvatges, o sigui que no tens problema en trobar-los igualment. Estos també? Sí, esto també està tot per a que el pugues tenir. Els he deixat, si no m'equivoque, a l'illa d'Articuno, que és Illes Bromera, perquè em pareix que dona aquesta impressió de, ostres, unes illes així poc explorades i tenen Sí. animals antics. O sigui, els he clavat tots al joc per intentar que tinga un poc de sentit on els he clavat. Per exemple, Charmander és un Pokémon de muntanya, doncs està així. La veritat és que jo no haguera triat una localització millor per eixos, vamos. Bueno, estem eixint ara del Mont Moon, veritat? I estem així a l'altra part de Sí. la ruta 4 amb els karateques que t'ensenyen a lluitar i que estan enfadats entre ells. I jo crec que és un bon punt així per deixar-ho, no? Tu què penses? Sí, pense que sí. Apuntada i Megapunch, vaig a veure simplement com es diuen. I jo crec que podem tallar així i el següent dia aconseguir la segona medalla. La podem guardar així. Sí, és Adeu. un bon punt per deixar-ho. I ens veiem la setmana que ve a Madrid, saps? Com si fos això que la sé. Ens
Veiem el següent capítol. Gràcies per veure'ns. Fins la pròxima.